Esport i solidaritat són dos conceptes que sempre que van units acostumen a donar molt bons resultats. En el cas de Terrassa, quedarà palès un cop més aquest diumenge amb la tercera edició de la cursa solidària i caminada Vicente Ferrer. L'esdeveniment esportiu de caire popular compta ja amb una participació rècord de més de 300 inscrits. Tots ells han col·laborat en la causa aportant 12 euros i el diumenge rebran una medalla i una samarreta de la cursa. Amb els fons recaptats, l'ONG construirà unes 40 cases en un petit poble de l'Índia. També amb la de l'any passat s'ha aconseguit construir el primer centre d'ortopèdia allà a Nantapur, que ja està construït, i aquest any es vol construir el primer centre també per discapacitats psíquics, amb la qual cosa per aquí va també la cosa. Ahora y mediante esta carrera tenemos la oportunidad de aportar nuestra solidaridad y nuestro grano de arena para ayudar a unas personas que necesitan de nuestra colaboración para poder tener un futuro y una vida digna. La cursa arrencarà a les 10 del matí des del Parc del Nord i transcorrerà pels carrers durant 5 quilòmetres fins a acabar a la plaça Vicente Ferrer. Els participants podran completar aquest circuit de la manera que ells decideixin, ja sigui corrent o passejant, sols o acompanyats. Tots aquells que encara no ho hagin fet tenen temps d'apuntar-se de manera presencial el mateix dia de la cursa, entre 9:15 i 10:15.